enterraron por la tarde a la hija de Juan Simón y era Simón en el pueblo el único enterrado, el único enterrado. Él mismo a su propia hija al cementerio la llevó y él mismo cavó la fosa murmurando una oración. La guerra aquella va ser molt criminal, perquè només va servir per matar gent, perquè estem igual o pitjor. Són coses que la política ho porta i allí va guanyar en les eleccions va guanyar la República. I el militar, la República, el govern republicà, va tancar acadèmies militars perquè fessin els militars els justets, no com ara que es van fent. Claro, això al militar no li interessa. I claro que la Iglesia, pues igual. La Iglesia no volien que sortiguessin la gent per les processons. Dins de missa que passen el que vulguen. Y entonces, claro, la Iglesia té molta força. I el militar, més. Claro, va vindre la guerra, se van sublevar i, claro, el poble que havia fet en pedres... Quan va començar la guerra, l'any següent, segurament, van vindre aquí a Vinaròs la columna de ferro de la part republicana. Era, segons diuen, la columna més forta que tenia l'exèrcit republicà. I van vindre aquí i feien la instrucció, la feien pel carrer Santa Madalena, i carrer Costa i Borràs i tot allò. Jo, claro, era un xiquet. I els xiquets d'allí del carrer, quan feien la instrucció, mos posàvem detrás. I quan dien media vuelta, quedàvem davant. I, clar, érem xiquets de 5 anys i no mos feien res. Però me va cridar l'atenció i me se va quedar gravat veure a 2 dones en pantalons i en unes pistoles aquí a la cintura. Bueno, entonces a casa meva hi havia una xica de limpieza que tenia un novio que era de la columna de ferro. Entonces la columna de ferro estaba instalada, menjava i dormia a lo que va ser el molí de Carsi, a l'entrada de Vinaròs. I aquella xica va anar a veure el nòvio i em se va portar a mi. I jo recordo veure tot allò, tot ple de lliteres, i surt el nòvio i trau la cullera. I la cullera només era la cassoleta de la cullera. El rabo de la cullera estava tallat. I entonces ell diu, és que això és que quan fem la instrucció, el rabo mos pot pegar al pit i tot això ho tenim tallat. Bueno, això és un record d'aquell temps. I la cançó que feien. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero, la brigada 115 primera línea de fuego. I
Estos l'anaven cantant a mesura que anaven fent l'excursió. Sí. Ells sempre soldats cantaven això. I primera línia de fuego, perquè els agarraven els primers, els que mataven, jovenets. Aquests que venien conducien un d'Orihuela, les dates d'Alicant i un de Galícia. El de Galícia anava en una banda, que era il·lustrat, aquest xic. Aquest xic segur que tenia una xiqueta com jo, perquè només me volia estar al braç. Me volia posar-me al braç. Saps? I quan baixàvem un pare per algo i me baixava, ja feia, ja està la Rosita, ja està la Rosita guapa. I s'assentava. Èlix, li diuen, Èlix, Eliseu. Me recordo moltes coses, moltes. Però és que el primer que va vindre a bombardejar va ser el Canàries, l'Almirante Cervera i l'altre no me'n recordo. Baleares, no sé, el Baleares? I el Baleares, sí. Vam fer el passejar per la platja, a la platja per els barcos. I a la fi d'arribaven al riu, pegaven la boteta i encima. I quan jo vaig dir, doncs, aquests tontos que fan aquí? Si van ficar-se de provar, abans que no s'ha arribat. No van matar ningú. Perquè el quiosco aquell d'allí, el pinyol al passeig, aquell quiosco va fora d'un projectil, jo no sé, no va acabar el sitio. I aquella persona que estava ahí treballant va desaparèixer. Aquí la carretera aquesta, que guardava la carretera del poble, per dins, aquí fora, no està això de vegades, les carreteres de blanc, a continuació, hi havia un home que era pintor, pare i fill, i per aquí, el pati van tornar un bus, hi havia aquell home que portava la cistelleta en pollets. I van a caure la carretera. La carretera que hi havia uns arrons, per tant, es destruïa allí. Va estar quasi 5 o 6 mesos no puc venir. La gent, que hi havia un bar allí de Paellón, allà a la Raval de Cáliz, perquè antes els carros pujaven a l'estació, perquè tot venia pel tren. I allà era una taverna, i clar, a les tavernes sempre hi ha gent. I era de nit, entonces era de nit. Pues l'avió este, se molora que... Bum, bum, bum. I allà baix se pensaven que caien a la senya que estàvem nosaltres. Ai, la senya soldat, allí cauran. Però van caure més cap aquí i van matar a una filla de la farmàcia de Santos. Veus? Gent de treta. Venien d'estiu, venien el batalló internacional, que estaven els russos, estaven txecos, havien italians també, que eren republicans, i d'estiu, quan fa tanta calor, els russos... Però venien aquí i treballaven al camp. Tu tenies per segar i venien i t'ajudaven a segar. Un dia van vindre buscant un camió de peix, panets, i van carregar. Després va vindre l'encarregat, que parlava molt bé l'espanyol, jo era un xiquet, entonces. I mon pare, que anava al patró, li van dir, quan li deu? Diu, no res. Què vol dir no res? No venim. Nosaltres, per menjar, i venim a pagar-li. Una de les grosses que em va passar va ser un dia allà a les 11 que havien fet un bàndol pregoner que portaven allí al mercat un camió de cols que havien requisat. Després el Xicoló em va dir, i este camió era de Facundo Flora. Com que vam acabar allí,
una por. Jo tenia molt, l'oït molt afinat. I els que m'ha tocat tocar la sirena, la gent a fugir, m'hi cago d'ell. Me foten un bot dalt d'avió, agafo els cols i em tiro una amb un germà d'altre lloc. I només cau en terra. Allí vaig veure jo. Els germans que els veien partits per mig. Que son pare era sastre, tenia la sastreria i el mercat. I el que és, tu te'n cosa que allà estava corrent, no te'n recordo res. Los navarros, allà no sé què diuen los navarros, arriba allà corrent. I allí me'n portaré 37 morts. Les germanes bailen. Meu Pio basurero. Jo que sí. I això ho aplanava tot. Començava pam, i feia una malesa i la gent fugia de nit. I jo vaig anar a dormir una nit o dos, però més no vaig voler. A la Bola Mar, que és una timba, era un matrimoni mariners. Que diuen, aquell home tenia una temor, però ja era grandet, no massa, però aquell home s'adelantava quan sentia els avions. I una nit o dos vaig anar a dormir, però mon pare i ma mare no van voler mai aquí a casa. I ja no vaig voler anar més perquè allí no dormies, tampoc. La mar, zum, zum. La mar la tenia en propet, i d'una cova i allí vaig. Escolta, que si cau una bomba dalt. Nosaltres fem, no mare, si mos té que passar res, pues que mos passe a casa. Però ma mare, com li agradava tant per no fer-la sofrir, anàvem per els almacens, que t'he dit que estava al menjar, i a dir fer pontet per sortir fora a muralla al camp. I mos jocàvem allí d'aquell pontet, però el veïnat que no cabien tots allí. La carrera que no cabien tots allí. I els joves, a vegades m'honoríem i feien espaeta que els apaders són els grans, perquè feien, nosaltres veiem una tonteria, clar, els grans sabien per què ho feien i tot, però nosaltres, d'allí tots tocats. I no és que de riure, però nosaltres jovenets morríem. Resulta ser que allà els carrer teníem. Tu te'n recordes la tia Pepa i Consuelo la Calderera? Una xica padrina d'anys, que en tenien doble cara de padre, per cada si no s'ajunten llevant. Però antes, com la gent eren més honrats, o es casaven, o estaven en la mare o el pare, n'hi havia moltes de padrines. I només també ella i sa mare en paz descansa, pobra, en ella i en Consuelo. I a sa mare la tia Pepa. I s'agarrava del bracet de la xica i allà al tard, antes de sentir el soroll dels avions, ja baixaven d'allò al pontet. I allí t'he dit que hi havia una sequieta d'un pam i hi havia sempre poc molt d'aigua que venia del Moricàs i de tot allà l'arròs. I resulta ser que... no és cas de riure, no. Me'n riem perquè eren criors i nosaltres que antes les dones així d'antigues portaven unes camises que us arribaven fins a baix i amples. I aquella dona, com corrien tant, la xica que es ficava una bateta i una jaqueta. Però l'abuela li ficava un mantonet i prou. I baixant allà la sequia aquella, no? Ja vivia que anés a espai, que hi havia aigua, que no entrés, que hi havia aigua, nosaltres estàvem als costats. Però ella atropellava i una nit, quan a casa molts avions no estaven per ficar el peu allí, i a catxar-se una miqueta a l'aigua, la camisa, li bufava, s'alçava
I nosaltres morts de risa. I les mares clamamos, vosaltres calleu, vosaltres, pensant que nosaltres, va, anàvem, ara mos sentirà, d'aquí mos sentirà l'avió, va. Ah, i sobretot, això mos ho van dir per bé, era per bé. Tots teníem, però no fa molts anys que el guardava, no sé per on ho tenia. Que sobretot, que poséssim, que no tanquéssim la boca, que no mos falta la respiració, que respiréssim. I m'ho van fer el ramita d'olivera, mon pare en paz descanse, que era tan manyós i patien per tot. Va, dien els nebots, va, tio, fem-nos un palillet. I una rameta d'olivera tendreta va començar a tallar palets aixina, menys d'un pam. I mos va rentar un barrar i mos va afinar de la puntita perquè no hi hagués un calia. Ja posam-ho a la boca i allà mos havien anat, quan tuve un barreo, tots amagats allí que posàvem a la caseta i mau al camp, i el palet a la boca, que nosaltres mos pegaven risa, nosaltres ho veiem ridícul, però quan ho fem pa bé, no, restos calamitats. Menys mal que no n'han vist més ja. Bueno, d'aquí a aquí ja van vindre els bombardeos per la nit i se s'ombren, anàvem a les 3 del matí al campanar, a la porta del campanar, a l'entrat, van fer un soterrani. I el soterrani van fer com apartaments. I nosaltres, mon pare, el matarà pel coll, allí fent cap. I ma mare posa una olla a la cuina econòmica i foc i posa una gallina sencera dins de seguida i caldo. I antes d'arribar allí al Cabanil, jo som cabanils, està la cisterna del Camilcanà, a la Bartiguera. Sí, home, claro. I allí vam trobar uns soldats. Y aquellos soldados nos pregunten, oiga, que de Valencia está muy lejos. Ai, mare, pobra gent. I mon pare li va dir, ai, filets, està prou lluny, però mira, vosaltres aneu baixant i sempre tirant cap al sur, sempre tirant cap al sur. I si baixeu molt trobareu la mar, i allí està València. No. Uns se van llevar els galons que portaven, i vaig donar pedra els van baixar, i els se van anar. Però els que van baixar, quan ja havíem posat la gallina al foc, aquells, ma mare, van baixar de la desbandar. I ma mare va començar tassa de caldo, un tros de pa i un tros de gallina dins. Preneu, xiquets, aneu menjant. Sí, ho va fer així més. I se m'han més contents, imagina't, però ells volien atracar a València, tenien pressa. Que no sé si van atracar perquè aquella mateixa nit van entrar. Y vamos a llegar hasta la creu, que entonces no había creu. Y un llamado, ¿tú no sientes este ruido? ¿Tú no sientes este ruido? No. Eso se va a mirar. Y hace una carretera que va a traer. Tú, Juan, todo lo que te queda poco. No por la puta de aquella. Pues sí. Pues me han dado ahí. Corriendo, me han dado i temps d'arribar i avisar, ja veiem una bandera nacional allà a l'això. I al moment, una bolitxa de morts allí, apuntant el telèfon. De cara a la paret, xiquets, i no passa a la vida. Ells, se parlaven aquí i allà. Dic, mare, i demà la veure. I això va aparèixer un regular, se porta la boca dels corres de gent, i mon pare va estar ara fan una novel·la a Catalunya que es diu Puente Viejo. Pues bueno, parlen de la guerra d'entonces. I mon pare va aprendre algo de parlar amb la pare. I va ficar-se per la carrera de gent i, bueno, vos passava la cosa.
volien un mono, volien comprar 2 corders. Mentira. Així I l'endemà de matí ja van dir, no sé per què s'ha de saber, que ja estaven els nacionals. I mon pare i mon tio se van pujar dalt d'un arbre i van veure la bandera blanca. I ja vam enganxar-los. No, primer se'n van amb mon pare i mon tios a veure el que trobaven. A la porta ens obligaven a posar un cartelet que dia esta casa està habida por su dueño. Arriba Espanya i viva Franco. I van posar el cartelet. Ball de guitarra. Que anaven? A on anaven a fer-lo? Allà a la Ai, creu? pues a la casa que me confunden aquí. Pues fora el carrer. Un roble, dones i homes, ballaven la jota, tocaven la guitarra. I tu coneixies el tio Batista Maleno? L'he sentit a parlar però no el coneixia, no? Estos no els coneixen. Pues estos, pues, ells tocaven la guitarra i les dones que sabien ballar la jota, ballaven la jota. I així no passaven la vida. A la sortida de la muralla que Sant Francesc n'hi havia a tots els cantons del poble i estaven els antearios estos. Antearios era un redolí grandíssim, de madera gran. I allí, de dalt, hi havia com un vidre, com uns espills. Però a més tenia una altra cosa, que no sé si ho feien a base de, que us diu això, de plom, per donar llum, o venien agarrats de l'electricitat. L'electricitat, reflectors que a la llum los enfocaven nit, sí. i l'enfocaven, la lluminària, i buscaven això. Que a vegades a la tele n'han sortit i ho he vist. I els antearios voltaven buscant l'avió. Era on anava més o menys l'avió. Mira, pala i piu, ben jovens, grans, en la corda, en los xicolos en les boletes, les xiquetes en les agulletes, de colorinets. Posaven un d'això així, de terra, i tiraven una d'allò. Si sortia l'agulleta era per tu, al munt. Ai, coses d'estes, és el que me distraïa més. I xalaven. A la nostra manera no havia res més. I quan no picaven a les cases, molestaven. Però no lo d'avui en dia. I me recordo que teníem un llit dalt i allí pues, dormia un xicot que era panader. I en aquella època en què el pa estava tan escàs, només pinjaves pa de panís, i el pa de panís era bo quan sortia del forn, però després se feia una pedra, però aquell com feien el pa de farina pels soldats pues, sempre ens portava un pa, un panet per nosaltres, i una nina de pa feta per la meva germana que tenia 3 anyets, saps? I tots els anys. I dient Àngel, més bona persona. I vull dir que totes les cases tenien gent. Tenien gent allí feta per dormir, per menjar, no, per dormir. I dalt tenia puesto l'armari, tenia un llit correcte, igual que nosaltres. Hi havia 3 soldats, molt xics. I van vindre ma mare a veure si ma mare els faria el menjar. Ells els portarien el menjar i ma mare els faria perquè era impossible el menjar aquell. Ma mare es va dir que sí, eren 3. I sí, venien i l'un a mitjan camí, abuelita, ya subimos a preparar la cena o la comida, lo que sea. Ja pujaven, però molt bons xics. Los feien dinaven, i se n'anaven, fes el sopar, de matí, el desayuno, los feien, i agua. Bé, un xic. Més del que la feia sa mare, però bueno, també no va fer sopes.
Pues alguna vez se van anar cada dia, que venien, pues, a veure una criatura gran. I a vegades donaven una tonteria o altra. I jo diria, no, que no dones més, no. Jo el panet ja en tinc prou, encara en dia. De lo que donen de dolçoat no agarra res. Digues que no t'agrada. Perquè em donen una cosa, que te la podràs menjar i moriràs. No. Digues que no, que a tot això no t'agrada. Un panet sí, l'agarres. Un panet ni res ni duret, però bueno, anar rascant. Només tenien aigua quan plovia, perquè nosaltres vam tindre un xalet que dimates que tampoc no està, ja ho ha fet desaparèixer, tot pobres, on va néixer mon germà, que havia de passar pel carrer Sant Pere, i pobreta gent tots anaven en xancla, i tenien unes casetes pobres i uns terrats que quan plovien un paraigües fora estaven millor que dins de casa, pobra gent. Però allò que a Sant Pere, pobreta gent, uns cossos que hi havia que allò feien els traigueris nantes, tenien un teixet que el que jo t'he dit quan plovia estava més ben un paraigües fora que és igual. I d'aquell teixet que terrat no podien pujar, no en tenien de terrat. Hi havia una canaleta, una teula que diuen d'això que corre l'aigua. I vaig procurar ficar catxarros per replegar l'aigua, perquè si no és allí, l'aigua del poble encara no estava. I així, les botigues, la de Pastor... Sí, i la de Benaví, no? I després també els toretes, no? Els toretes sí, allà dalt, més amunt. Sí, també, els toretes. I aquestes botigues. I per a l'hora de Càlid, pues la secretaria de l'ONON, on està Vero, que feia guàrdia, i havia més a l'hora de Càlid. La tenda de la Molla. I l'Emilio Herrera. La Molla, Consuelo, i l'Emilio Herrera dalt. Això sí que me'n recordo, tots estaven a la plaça, diguem-li, entre el Casa Francès, de la Cara, i el Casa Pilar. Sí. Però on anàvem a comprar era a la societat, o sigui, davant, a més ara peluqueria. Saps que fa cantó? Sí. Allà a la plaça del Mercat? Sí, pues fa cantó, pues allí anàvem a comprar. Allí estava Batiste. I Batiste no mos donava res. Compràvem de bueno. I quan s'acabava l'any, mos feia un regal a les que anàvem l'any. Com a nosaltres, jo, que anava tot l'any, mos feia un regal. A nosaltres mos regalava sempre una badejo. Que me'n recordo que m'ho regalava. Una badejo, sencer i verdader. Això de regal. Perquè era una bona clienta i, en fi, compràvem tot allí. A casa anava poc. Anava més allí perquè tenien de tot. I més barat. Anàvem a lo que era més barat possible. Que perres en tenien poques. I en aquella ocasió hi havia dos destructors, un que se deia el Dato i l'altre el Vulcano, que no van tindre temps de desmarrar els caps i van engegar els motors i van arrencar els noralls en el qual estaven amarrats els barcos i van matar almenys a 6 o 7 o 8 o 10 marinos, dels quals 3 marinos estan enterrats a Quimeros. Encara està allí la làpida i que ho diu al cementeri. Però al costat d'estos 2 barcos hi havia un pailabot que seria el Cala Millor, que anava carregat de bidons de gasolina, però buits, però millor portaven 1 litre o mig litre o 2 litres de gasolina. I estava amarrat al final del transversal, al
puesto que fa l'àngul del moll, el transversal allí, pareix que el veigui, i li peguen un zambombazo, i claro, los bidons aquells van explotar pel cel. I les mares mos se van emportar a tots els crios al carrer Baixó perquè tenien temor de que els bidons caiguessin al lloc que nosaltres estàvem. Bueno, va passar això i entonces van portar a uns presoners fets de les repúbliques, diríem, uns presoners i els van posar a un almacén que hi havia al carrer Costa i Borràs, que avui nosaltres el coneixem per Casa Fileno. I allí, al primer i al segon pis, allí estaven tancats els presoners. I pel matí los traïen, los portaven al moll i allí els feien replegar tots els bidons que estaven surant per tot el port. Del bombardeo. Sí, del bombardeo. I van fer unes muntanyes de bidons que els xiquets disfrutaven de jugar en ells. I allí dins del port hi havia un d'aixòs, uns tinglaos, i allí es donaven el menjar a ells, als presoners. I quan per la tarda acabaven, els tornaven a portar allí. Quan se'n van anar, allí va quedar encara una sàrcia, però d'alambre, des de la llonja, que ja estava feta però no funcionava, la llonja del peix i el que és el muro del moll, en un soldat a la porta. I no podien entrar ni els mariners si no era en salvaconducto. Tenien que portar-ho tot... Havien de portar salvaconducto per embarcar-se, per sortir a pescar. A fregar per les... allí on estaven els soldats, dolents, allí anàvem a limpiar. Hi havia, al nostre treball, allí hi havia un convent d'això de monges. I allí? Pues allí. Allí anàvem i limpiaven. I mos feien rojitas, feien... Sí, rojitas collons. Després van fer unes cartilles de racionament i quan anaven te llevaven un tiquet. Però el pa t'havies... Jo, que era la més menuda, perquè ma mare va saber que mon germana tenia 6 anys més que jo. I entonces els soldats que hi havia no els respectaven res, i més els moros. Abusaven de la joventut. I ma mare, com mon germana era molt guapeta, molt templadeta, doncs era jo la que tenia 10 anys. A les 5 del matí, a la cola del pa, per donar-nos unes barretes de sèmola, així, que si no foties a la paret la flordaves. Així. I a comprar un quart de quilo, 10 cèntims, un cèntim, una barreta de pa, tabac no n'hi havia, anar a buscar colilles per poder liar, doncs estava com un pare. A replegar-me unes colilles, un germanit i jo, sí, perquè mon pare es fes un cigarret. Tots eren la cartilla, el pa, tot, havies d'anar al peix, havies d'anar també en què els quedeu per comprar-te peix. Per cert, una vegada un municipal me diu, tu xiqueta, diu, fora d'aquí. I diu, per què? Diu, perquè esteu tota la família. I jo dic, no senyor, dic, perquè només estic jo. Dic que només vinc jo a comprar. I en això me va veure el tio Pasqual, un municipal que li diu el tio Pasqual, i me diu, què tens, Borgeta? Dic, ai, m'ha enviat de la cula i ara com he d'anar a casa si ma mare em pegarà. Dic, sense peix. Diu, vine, anem. I vaig entrar en ell, i per cert, que l'única vegada que vaig pagar en racionament, perquè com l'anava a un municipal, no vaig pagar el que valia, bueno, però si anaves sense un municipal,
te fem pagar a mi una peseta més. I diu, no plores, no tingues temor que demà no et pegarà. I anem a mi i per comprar el peix. I me'n vaig anar cap a casa i a ma mare li vaig dir, dic, mare, m'han enviat que diu que estàvem tota la família, el municipal. I dic que el tio Pasqual m'ha entrat i diu, i ara avui m'ha sobrat diners. Diu, doncs, una altra vegada torna a buscar el tio Pasqual, és que te tornaran diners. Mira, ma mare han tingut tota la vida senya. Patint, nosaltres no en patim, perquè has sembrat. I has tingut patates, i has tingut coses bones, no perquè si has tingut un conill o un pollastre, has tingut que vendre. I ma mare, pues, mira, compraven un porquet a Sant Joan. I el venien a Nadal. I pagaven l'alquiler de la casa. De la Senya. Claro, perquè si no en sortien. Claro. Que no era per menjar-me'n. I a Nadal me compraven un altre per Sant Joan. I així anava fent I anava fent així, i així venia el temps i podies pagar. I tenies per viure. Per viure. Si no, no. I treballar com a negres. Treballar com a negres. Perquè trobaves amos que eren molt bons, però n'hi havia... Eren de l'escola de Barrabàs, tu. Si t'hi podien fotre un d'uno, no te'l donaven. I ma mare es queda amb 4 fills, el ma abuela de 80 anys i els 2 a la presó. Ja veus. Ma mare, per donar-nos de mitjà, rentava la roba a soldats. I la tenia que escaldar, perquè entonces de misèria... I polls. Per les costures de la roba sortien els pots volant. I ma mare posava uns baldes d'aigua bullint i escaldava tota la roba. I una nit, que no va estar amb ella, els soldats venien a casa ma mare i un ens va fer molt amics. I ma mare diu, mon pare ja portava 4 anys, 4 mesos o 5 a la presó. Diu, oye, que yo no podría ver a mi mujer, y le digo, pues haremos una cosa, pero usted no lo cuente a nadie. A las 4 de la mañana, a ple d'hivern, me'n vam anar a una entrada que hi havia antes de plegar a Sant Francesc, a la cantonada, que eren uns que eren obrers, que no me'n recordo com es diuen ara, i a l'entraeta. I entonces, el soldadet va agarrar, com anava en el capot, duien un capot, va entrar al Sant Francesc, que era la presó, i li va donar el capot a mon pare, i ell se va quedar dins. I va vindre mon pare a veure, però 5 minuts, probablement, perquè aquell xic se va jugar, coll, si l'arriben a agarrar, no és home que maten a ell, que maten a mon pare també. Bueno, tot això ho he pensat jo. I ho tinc aquí, però com s'ho visques ara. Després de mon pare, quan se van cansar de tindre'ls aquí, lo van traslladar a Benicarló. I així sempre. I al cap de poc temps, en seguida, van posar, al xalet aquell de Matia, van posar la cuina d'una bateria que hi havia al camí Càlig, a la bassa, baseta. Saps que feia un triàngul? Sí. Que hi havia una bassa? Sí, sí. Allí van posar la bateria. I els que hi havia allí no eren conservadors. Perquè els soldats, doncs bueno, la mare als que van vindre no els va voler rentar la roba, però perquè va voler, entre ella i Matia. Però quan aquests xics van vindre, diu, mire, diu, nosaltres fas el que vulgui, però aquesta roba era delicada. Anaven inicials, bordat, roba de gent. I ho van rentar la tia i la mare, ho van planxar, ho van portar. I tu saps, aquesta gent allí, el que feien, doncs feien unes ollades de xocolata de matí
però una olla està dalt, en les cassolotes. I feia, patrona, li diera a la mare, no haga desayuno, que eso lo llevaremos nosotros. Y antes de Peramunia nos entraven. Una olla així de xocolata. La mare la repartia, la tia Maria la francesa, la tia Rafaeleta, tots menjaven xocolata. I jo, ja veus, fent uns guisados molt bons. Hoy no haga la comida que se la traeremos nosotros. Però no postàvem més de la que ens podia menjar. Pues el tio Pepe i la tia Maria, que ja saps que no se van aclarir. Pues no ens anava per bé. I bueno, i així n'és. I aquella gent ens va agarrar una confiança, els soldatistes, que moltes vegades entraven, perquè ells, si tenien aigua era perquè mon pare posava el matxo a la mata, els la traïa, si no tenien aigua. Patrón, qui mos posarà aigua? Pues alguns afaristes que omplien, i omplien el que els venia bé, i allí estaven els dos soldats. I bueno, i un dia, no sé com, diu, parlaven dels caragols, i ma mare els va dir, un dia us faré una caragola. I els va fer una caragola i van entrar a la sínia i allí se van menjar els caragols. Els van trobar de més bons. Després que es va acabar la guerra, encara va vindre un d'Albacete, no sé on era, que havia estat allí. I se'n va recordar del puesto i ens va vindre a veure. Se'n van anar els que tenien idees fortes. Després, claro, el govern va quedar a les quintes. I jovenets, perquè va quedar quintes més jovens, doncs, claro, aquells eren els que se n'anaven a frente també, que primer estaven a uns pobles entrenant-los, però com feia falta gent, doncs, als pobles. Tant amb els pares i els meus abuelos de que no mos posessin mai un exemple per tindre odi a qualsevol. Mira que al meu abuelo li van agafar la barca, i a mon pare també. Bueno, doncs mai en la vida aquell era... No, mai. Comprens? I això us vaig agrair molt, perquè jo no sé si m'ho haguessin posat ells, sí. I aquí hi ha hagut molts que ho han posat de fills a pares, pares a fills. Se ho han anat passant d'uns als altres. I se manté l'odi. I a mi l'odi no m'agrada. M'agrada perquè l'odi no és mai just. No és mai just, sempre està, Dios tendeix sempre a lo teu, no? Sempre el culpable sempre és l'altre. I aquella gent, jo, la meitat de coses voldria que hi hagués un aparato que m'he d'explicar-ho, que m'ho xalargués, que ho tinc tot gravat aquí. I no per res, però és perquè conservo molt la memòria massa, perquè dormiria més, jo no dormo. A meitat de vegades perquè me venen coses, tot el que ha passat en un moment per descanse, i tota la guerra i tot, i dormiria i no puc. Que van passar molt, això, que no t'ho lleva ningú. I només dic una cosa, que no tornen a vindre, perquè els joves d'avui no aguantarien. I no ha vist allò, no ha vist res.